d'avui segueix el curs del riu Ebre fins al mar per conèixer gent autèntica que estima el seu ofici i s'apassiona amb l'artesania. Començarem a Miravet, on tindrem l'oportunitat de visitar els artesans del Raval dels Canterers. Seguirem cap a Mas de Barberans per apreciar l'art de la Pauma i ens aproparem a la Galera per contemplar l'art dels terrissers. Acabarem ben a prop de la costa per veure l'ofici dels armadors i remendadors del port. M'acompanyeu a descobrir les Terres de l'Ebre? Som-hi!